sabíeu que hi ha, que hay unes nenes limpia de ser i en sèrio, aquí a l'escola? I algú sap que hi ha que hi ha que va? És el dia 13 de dimecres de març, a l'escola que hi ha tot el dia. Però quin jocs estaran? Crec que m'han dit que ja ens han anat el mateix. Uau, jo vull jugar. Estarà bé. Jo m'ho passaré. Jo també. Jo també.